Hola, bones. Soc en Moja, tinc 18 anys i visc a Vic. Avui us vindré a parlar una mica de la meva trajectòria acadèmica i les dificultats que he tingut com a persona que també té una discapacitat visual. Jo quan feia tercer de l'ESO era una persona molt poc motivada en els estudis, no m'agradava res, les matèries que teníem a classe no m'agradaven i això em causava molt poca motivació a l'hora d'estudiar. Treia notes molt baixes i vaig decidir deixar el curs. Quan vaig deixar el curs estava bastant perdut i no sabia, què fer amb la meva vida. Vaig decidir posar-me en un PFI. En un PFI d'auxiliar de vendes. I va ser algo que no em va desagradar, aquell curs. El vaig aprofitar per poder accedir al grau mitjà, ja que em va anar prou bé, estava més motivat que altres anys, i vaig poder arribar a treure notes molt més altes. Vaig accedir al grau mitjà, però també just abans d'accedir no sabia cap a quina branca tirar. I sempre he estat una persona que m'ha agradat molt la sanitat. Així que vaig decidir fer el grau mitjà de cures auxiliars d'infermeria. Quan vaig començar aquest grau, vaig començar amb molts nervis i amb molta por, ja que no sabia si havia encertat. Ara estic cursant el segon any de cures auxiliars d'infermeria i m'ha ajudat molt, ja que al cap i a la fi és un grau que m'ha encantat i m'ha ajudat a trobar-me en el sentit de que sé que m'agradaria molt dedicar-me a la sanitat. El curs en si és un curs fàcil, diguem-ne. Això sí que estic a estudiar bastant, ja que entren moltes matèries diferents. A mi, respecte al tema visual, se m'ha fet algunes vegades molt complicat en el sentit de que, per exemple, teníem un crèdit que era odontologia, les feines de l'auxiliar en una clínica dental, bàsicament, i una de les feines més importants és l'organització de l'instrumental. I doncs l'instrumental era molt petit i se'm feia molt difícil distingir-lo. Jo doncs el que feia era parlar amb la meva professora i ella em deixava sense cap problema a l'hora de fer activitats o a l'hora de fer examen, doncs poder tocar l'instrumental, això sí, sense fer-me mal, i poder acostar-me'l i intentar mirar-lo. També una cosa que m'anava molt bé era, per exemple, a l'hora de classe, prendre apunts des de l'ordinador. Seguir la classe, el que està projectant la professora des de l'ordinador, ja que així, com que des del meu lloc no veia bé la pissarra, doncs amb l'ordinador podia seguir millor les classes i no perdre'm tant com en els altres anys, com m'ha passat altres anys, que em podia arribar a perdre més. En el sentit de problemes visuals no he tingut molts més a l'hora de fer aquest curs. Han estat molt pocs i mínims que he pogut solucionar simplement buscant petites eines i intentant adaptar-me a les circumstàncies. Jo aquest curs el recomanaria a les persones que els agrada cuidar la gent, que és amb el que m'he sentit identificat a l'hora de fer-lo i m'agrada molt. I tot i que pot arribar a ser una feina dura, ja que a l'hospital o al lloc on treballis pots arribar a veure coses que poden arribar a ser desagradables o tristes, però és una feina molt maca també. I, per exemple, una de les coses que m'agrada més és saber que seré personal sanitari i tindré que cuidar a moltes persones que necessiten, per exemple, el meu recolzament. I com he dit al principi, aquest curs ha estat un curs que m'ha ajudat a orientar-me cap a on seguir estudiant i m'he donat compte que m'agraden molt les malalties. I doncs jo personalment m'agradaria fer un grau superior
encara no tinc molt clar del què, i fer una carrera de microbiologia, ja que les malalties m'agraden i també m'agrada aquestes petites coses de la natura. I fins aquí el meu vídeo, espero que us hagi ajudat i si teniu qualsevol dubte, doncs aquí estaré per contestar-vos.